Una de les mesures que ha impulsat el govern per lluitar contra la corrupció és la llei del control de la funció pública. Dia 12 acaba el termini per presentar-hi esmenes. La plataforma cívica per l'exemplaritat en la gestió pública ha començat avui una roda de reunions amb els partits polítics per aconseguir que incloguin algunes modificacions al text. El seu portaveu, Alexandre Forcades, ha presentat al president d'Unió Mallorquina, Josep Malià, un document en el qual proposa mesures concretes per evitar una mala gestió dels doblers públics. Forcades cita un estudi de l'ONG Transparència Internacional que la falta de confiança en els polítics acaba influint en la capacitat econòmica d'un país. Està demostrat científicament que el PIB d'una nació, d'un poble, dependeix en molt de punts de la confiança que tenen els polítics en les institucions. Hi ha gent que passa fam. Per tant, és el moment de plantejar-nos una sèrie d'alternatives.